El Mediterrani va posar en la meua obra infinita claredat. No pot veure la mar la vella Castella, amb les seues vetustes ciutats, les seues catedrals, els seus convents. A l'octubre la terra castellana té un encant especial. La plana immensa, infinita, enrogida per les últimes resplendors, or, nacre, escarlata, d'un d'aquests llargs, inacabables, crepuscles castellans. Les llacunes de Ruidera comencen a descobrir, entre els vessants negres, els seus clars, blaus, assossegats, nets espills. Els molinets de Criptana caminen i caminen. La solitud verda és la solitud del paisatge en la llunyana i solitària Galícia. Amb els ulls de l'esperit veig aquestes solituds verdes, amarat voluptuosament de silenci. El cel, com gairebé sempre a París, ens mostra la seua cendra. Els arbres expandeixen el fullatge en l'ambient dolç. El cent allisca mans, de color acerat. Azorín, la imatge i la paraula. La ruta de Don Quijote es uno de los más hechiceros libros que he leído. Aunque hubiera sido el único que escribió, él solo bastaría para hacer de Azorín uno de los más elegantes artesanos de nuestra lengua y el creador de un género en el que se alían la fantasía y la observación, la crónica de viaje y la crítica literaria, el diario íntimo y el reportaje periodístico, para producir, condensada como la luz en una piedra preciosa, una obra de consumada orfebrería artística. Don José Ortega Munilla, director del Imparcial y pare d'Ortega y Gasset, en va encarregar el 1905 una serie de crónicas sobre la ruta del Quixot, amb motiu del tercer centenari. Obri un calaix, en trau un revòlver xicotet i me'l posa a les mans. El miré atònit. No sé què dir-li. No li estranyi a vostè, en diu el mestre. No sabem el que pot passar. Viatjarà tot sol per camps i muntanyes i aquí té vostè aquest trasto, pel que puga tronar. Per quina raó Argamasilla d'Alba, i no una altra vila manxega qualsevol, va ser el bressol del més il·lustre, del més gran dels cavallers errants? Don Quixot de la Manxa havia de ser forçosament d'Argamasilla d'Alba. Sentiu-ho bé, no ho oblideu mai. El poble sencer d'Argamasilla és el que es diu un poble errant. No he conegut mai homes més discrets, més amables, més senzills que aquests bons gentilhomes. Cervantes, al final de la primera part del seu llibre, parla dels acadèmics d'Argamasilla. Ells poden ser considerats els acadèmics d'ara. Si estic disposat a creure fermament que Cervantes era manxec, en canvi,
Em resistisc a compartir la idea que el Quixot va viure en aquest indret manxec. I llavors, el senyor Càndido, un dels acadèmics, em mira amb ulls espantats, amb l'estupefacció més profunda, i em crida estenent els braços. No, no, per Déu, senyor Azorín, emporteu-vos Cervantes, endugueu-vos-el en bona hora, però deixeu-nos Don Quixot. Yo descubrí a Azorín cuando era estudiante universitario allá en Lima y gracias a un libro, La Ruta de Don Quijote, que leí con tanto entusiasmo, es un libro tan contagioso en el cariño, en la admiración hacia lo que representa el Quijote, que yo había intentado leer cuando era estudiante de colegio y no pude, me sentí rechazado porque no entendía las palabras, porque las frases tan largas me confundían. Y solo fue después de leer ese precioso libro de Azorín, que es un reportaje en realidad a La Mancha, a todos los lugares de La Mancha que aparecen en El Quijote, que volví por segunda vez a intentarlo. Y esta vez sí, lo leí con la fascinación y la admiración con que uno lee pues, ese libro capital de nuestra lengua. Ya sabeu que diuen que don Alonso Quijano era el gentil home don Rodrigo Pacheco. Avui, a l'església d'Argamasilla, s'hi pot veure un llenç opac, que és un vot que el cavaller va fer a la Mare de Déu per haver-li deslliurat d'una gran fredor que se li va quallar dins del cervell. Davant nostre hi apareix, vetust i formidable, el castell de Peñarroya. Pugem fins al cim. De l'antiga fortalesa encara en perdura una torrassa quadrada, sòlida, fornida, indestructible, i les fortes muralles que la voltaven. I quanta casta de tipus pintorescos, de gens vàries, de subjectes miserables i alts, no degué trobar Cervantes en aquesta venda de Puerto Lápice, les nombroses vegades que s'hi va detenir. A Criptana no hi ha Quixots. Argamasilla s'enorgulleix de ser la pàtria del cavaller de la trista figura. Criptana vol recompensar i compendiar l'esperit pràctic, bondadós i agut, de l'inigualable Sancho Panza. El Toboso és un poble únic, estupend. Ja podeu veure la torre quadrada, forta, groguenca de l'església i les sostrades negres de les cases. On era la casa de Dulcinea? Era realment Dulcinea aquesta Aldonza Zarco de Morales de qui parlen els cronistes? La casa de la inigualable princesa s'alça en un extrem del poblat, tocant al camp. Encara perduren les seues ruïnes. Vull llençar la clau a la capital geogràfica de La Mancha de les meues correries. Hi deu haver un altre poble, a banda d'aquest, més castís, més manxec, més típic, on més íntimament es comprenga i se senta l'al·lucinació d'aquestes campanyes rases. El viure dolorós i resignat d'aquests bons llauradors, la monotonia i desesperació de les hores que passen i passen lentes, eternes, en un ambient de tristesa, de solitud i d'inacció. La figura de Azorín
no está suficientemente valorada en España, pero sobre todo, lo que es lo que más me preocupa, no está suficientemente leída su obra. Hoy en día se lee muy poco, y se lee muy poco a la generación del 98 en general, y se lee muy poco a Azorín en concreto. Con lo cual se ha perdido un nivel, se ha bajado un grado en la calidad de la literatura. Hay muy pocos escritores paisajistas en la actualidad. Yo salvaría solo a Julio Llamazares. El libro de Azorín ayudó muchísimo a difundir la imagen de La Mancha y el propio libro del Quijote de Cervantes, el paisaje, contra lo que tradicionalmente se ha creído, no es un telón de fondo del escenario donde se desarrolla la vida. El paisaje es ese espejo en el que nos reflejamos, que condiciona nuestra manera de ser y que influye en nuestra forma de ser. La ruta del Quijote de Azorín es un libro fundamental y fundacional, sin duda ninguna. Vaig néixer a Monòver, província d'Alacant, el diumenge 8 de juny del 1873. A les 3:30 de la matinada. Aquesta part de la província d'Alacant és la central. Montuosa, de paisatge nu, de coloracions grises, amb grisos que van des del cendrós fosc fins al clar tènue, gens més difícil de pintar. Recorde el carreró de la torre amb les seues debanadores que, al son d'una cançoneta, entrellaçaven les puntes dels boixets. Com anava jo a escola? Per on anava? Quines emocions experimentava en entrar-hi? Quines emocions en veure'm fora de les quatre parets hòrrides? Era una familia hacendada donde el único disidente, por así decirlo, era Azorín, que era el que se negó a estudiar la carrera de Derecho para dedicarse a lo que verdaderamente le gustaba, que era ser periodista y escritor. Y el padre de Azorín era abogado, diputado provincial de Alicante, fue también alcalde de Monóvar y era la persona que administraba los bienes de la familia. Vaig estudiar en un col·legi de religiosos, a Iecla, província de Múrcia. I vaig estar 8 anys. D'un regne, el de València, vaig passar a un altre, el de Múrcia. La mesura d'un artista la dona el seu sentiment de la naturalesa, del paisatge. Un escriptor serà molt més artista, com més sàpiga interpretar l'emoció del paisatge. En haver de descriure el despertar d'una ciutat, el primer que vaig fer fou alçar-me molt abans de l'alba. Vaig pujar a un turó i vaig anar anotant, a la llum d'una llanterna de butxaca, tots els detalls del clarejar. En la llunyania, una campana toca lenta, malenconiosa. El cel comença a clarejar indecis. La boira s'estén en llarga pinzellada blanca sobre el camp. A poc, la claror lletosa de l'horitzó es tenyeix de verd pàl·lid. Si uno comienza a leer La voluntad, y posiblemente esa sea la obra, pues porque es una obra canónica y la que se estudia en las universidades, ¿no? Si comienza leyendo esa, uno se da cuenta de que lo que está haciendo es viendo cine. Porque el comienzo de La voluntad ya es muy cinematográfico. Una cámara quieta que va captando el amanecer, una panorámica, luego un travelling, atraviesa el pueblo, llega a una casa, entra por un zaguán, llega a un patio y se detiene ante unos personajes. Yo, petit filòsof, he agafat el meu paraigua de seda roja y he muntat al carro per fer, després de llargs anys d'absència, el mateix viatge a Iecla que tantes vegades vaig fer en la meua infantesa.
Vaig escriure les confessions d'un pequeño filósofo en una casa del camp alacantí Castís, al Collado Salines. Està situat al peu d'una muntanya. La muntanya està poblada de pins olorosos i de males herbes ratades. A la terra plana hi apareix una successió, un conjunt de vinyers i de terres veladeres. Entre els uns i els altres s'hi amaga la casa. Azorín es un escritor que tiene muchos valores. Fue un gran mediador entre los clásicos de la literatura española y los lectores contemporáneos. Y ese valor de Azorín sigue vigente hoy en día. Pero lo que caracteriza quizás de manera más singular a José Martínez Ruiz Azorín es el estilo literario. Es un estilo aparentemente minimalista, pero dotado de una precisión, de una economía de medios y de una eficacia poética extraordinaria. Su vigencia es incuestionable. El 1888 em vaig traslladar a València per estudiar la carrera de dret. Així hi vaig viure fins al 1896. A les portes de la universitat hi diuen lletres de bronze, Universitat Literària. I recorde que, adorador com era de la literatura creadora, literatura d'imaginació, veritable literatura, aquest rètol m'irritava sordament. Azorín, o José Martínez Ruiz, como se llamaba entonces, se trasladó a Valencia. Las primeras correrías de Azorín en Valencia es por la calle La Nave, por la calle Bonaire, por la calle Las Barcas, todo alrededor de la Universidad Literaria. Él se dedicaba, digamos, a pasear, a no estudiar. Era mejor estudiante que estudioso. De hecho, no consiguió aprobar. Tuvo que trasladar la matrícula a Granada porque allí había posiblemente algún catedrático más fácil que podía hacer un aprobado general. Después lo intentó también en Salamanca. Pero él en Valencia, lo que desde el primer momento, él decide ser periodista, no abogado. A València hi vaig escriure articles periodístics en El Pueblo, que dirigia Blasco Ibáñez, i en El Mercantil Valenciano. I vaig publicar alguns fullets literaris. Vaig començar a portar a la butxaca un quadernet en què anava apuntant els detalls del que veia. Blasco Ibáñez treballava incansablement. Les nostres estètiques s'oposaven. Les relacions que ens lligaven es van refredar. Van tornar a ser càlides i sinceres anys després. A l'Ateneo Mercantil vaig pronunciar un discurs titulat La crítica literària en Espanya, que es va editar en forma de llibre. Azorín describe con la pluma los paisajes, muchas veces, como si pintara un cuadro. Entonces es bueno haber tenido cerca algún cuadro de Sorolla y de esa manera podemos aprender cuál era la paleta que utilizaba Azorín para describir. Pero hay como dos vertientes. Una es el paisaje que podríamos llamar estático y otro es el paisaje dinámico, el paisaje que evoluciona a lo largo del día. Azorín utiliza el paisaje que ve inmediato para describir lo que son sus formas, lo que son sus elementos, los componentes que tiene ese paisaje y los colores que le caracterizan en cualquier hora del día. No vaig conèixer Sorolla a València, sinó a Madrid, molt més tard. València és la terra dels pintors i dels pintors exposats amb la llum. Crec que Joaquim Sorolla és un gran pintor. Pintor serè i senyor d'ell mateix en època d'afrontoses veleïtats. Pintor senyor d'ell mateix, de la seua ment i de la seua mà. Mentre uns altres queien en complaences infantils.
el mar, les veles blanques, els arbres, la taula alba entre el boscalle, la barca humil, tot plegat, tocat pel pinzell de Sorolla, cobra inefable caràcter eteri. Vaig vindre a Madrid a la tardor del 1896. Havia passat a València 10 anys, estudiant dret. He guardat molt de temps un calendari en què havia assenyalat els dies, per a mi força memorables, en què no vaig tenir més nodriment que el següent, un panellet al matí i un altre en fosquejar. Em trobe davant del rastro. Vaig ve gent apressada. Criden els venedors. A les voreres s'estenen les parades. Ompli els carrers rumor de crits, de tos, d'arrossegament de peus. En aquesta rebotiga del rastro hi ha una barraca de llibres vells i hi vaig els diumenges per asseure'm una estona. Mentrestant, remene encuriosit entre els volums rebregats. El Retiro és un parc bonic. Hi ha, com en els paisatges de Trollón, arbres seculars. Recorde els passejos silenciosos pel Retiro al costat de Pío Baroja. No podem imaginar Madrid sense l'Ardi. L'Ardi resumeix l'aristocràcia i les lletres. I alhora és resumit per l'espill del fons, amb marc de talla daurada. La Plaza Mayor de Madrid és una bella plaça. A les porxades s'hi citen ciutadans distingits. Hi ha també gorreteries, o si es vol elevar el concepte, barreteries. Ya tenemos aquí a Azorín, y de hecho empieza a escribir en El País, y él confiesa, dice, yo estuve durante todo un año escribiendo de noche sin cobrar un artículo cada noche, sin cobrar durante todo un año. Y después, con el tiempo, confesaría que era lo mejor que a su parecer había escrito nunca. De hecho, por una crónica un poco incendiaria sobre la familia cristiana, etc., lo expulsan del periódico. I el mateix del matrimoni, propietat de la dona, que s'enté com es té una màquina. Exclusivisme del gaudi sexual en determinada femella. Institució que es manté per la força. Vote per l'amor lliure, per la desaparició del matrimoni. El director del periòdic deia que això no podia continuar, que els subscriptors se'n queixaven. Un d'ells deia que jo era o un boig, o que no tenia filles. No, no tenia filles, ni res. Després de la ruta del Quixot, vaig proposar un viatge per Andalusia. Vaig estar a Sevilla, a Lebrija, on vaig xerrar amb jornalers del camp que em van explicar com eren les seues condicions de vida. Tots aquests homes, tots aquests malalts que hem vist, són pobres. Necessiten carn, brou, llet.
i la misèria va creixent, estenent-se, envaint-ho tot. Vaig enviar diversos articles a El Imparcial, en publicaren molts pocs. Es va acabar la Andalucía tràgica i vaig davallar confús del cim del gran diari. El periodista no ha de ser prolix ni confús. Ha d'escriure amb brevetat. Complement de la concisió és la claredat. Debades seria ser breu si no es fora també clar. És a dir, comprensible per a tothom. L'art del periodista és saber explicar, saber narrar els fets i explicar les frases, els matisos, els detalls d'un problema polític o social. En les redaccions, l'escriptori deixa alguna cosa i en trau unes altres. Abandona les adherències superflues de l'estil i aconsegueix netejar-lo. Com que cal escriure ràpidament, sobre el terreny, passada la mitjanit, mentre les màquines marxen, s'aparten els guarniments impertinents i s'escriu d'una manera ràpida i directa. No hi deu haver un director de periòdic més obsedit pel seu periòdic. Don Torquato Luca de Tena pensa en tot. Ho preveu tot. Ho perfecciona tot. Cuando Torquato Luca de Tena le ofreció a Azorín empezar a colaborar en ABC, él se sorprendió y él lo primero que le dijo es que él era republicano, confeso y convencido, ¿no? Y Torquato Luca de Tena le dijo que él no le contrataba por sus ideas políticas, que él lo único que le pedía, él quería a los mejores escritores y que lo único que le pedía es que lo que contase fuese cierto, estuviese bien escrito y lo hiciese rápido. Tal vez con un poco de malicia, la primera función que le encargó Torquato Luca de Tena a Azorín fue seguir en su viaje al joven rey Alfonso XIII a París, y ahí salió su famosa crónica del atentado de París, que es un ejemplo para el periodismo. En la meua joventut vaig ser inquiet. En la meua bellesa, assossegat. En la joventut vaig voler singularitzar-me i en la bellesa passar inadvertit. Tot canvia en la vida. Res més contradictori que la vida. A l'edat de 20 anys pensem d'una manera i d'una altra quan el temps va transcorrent. El padrino de Azorín y el crítico que más respalda a Azorín a lo largo de su primera etapa es fundamentalmente Leopoldo Alas Clarín. Azorín pensaba que como Pepe Martínez Ruiz no iba a triunfar a lo largo de su carrera literaria y por lo tanto iba buscando un seudónimo parecido a Clarín, un seudónimo que fuera sonoro y que fuera atractivo a nivel periodístico. Soc un altre. Antany vaig ser un home escriptor anomenat Arimany i Càndido. Després, un altre home escriptor que signava les seues obres amb el nom de José Martínez Ruiz. I després un altre, Antonio Azorín. I poc més tard un altre, Azorín a seques. Tots ells essencialment diferents entre si. Tots entre si uns altres. Els polítics no són una classe aïllada en un país. Una crítica fàcil que vol desempallegar-se de responsabilitats dona als polítics la culpa de tots els mals i desgràcies d'un país. Els polítics no són ni millor ni pitjor que les altres classes socials.
Azorín es un gran renovador del género de la crónica parlamentaria y se convierte pues, en un periodista moderno que ya utiliza técnicas que han quedado en el periodismo, ¿no? Porque realmente es un periodista visual, que en su crónica aporta imagen. Hasta que llega Azorín, las crónicas y las informaciones de los periódicos consistían sobre todo en realizar un resumen de los extractos de los discursos. Azorín realiza una crónica parlamentaria y, por supuesto, no alude tanto al contenido de los discursos, al contenido político, sino que se fija con los comportamientos de los diputados, de las personas que están contemplando como invitados desde las tribunas las sesiones parlamentarias y reproduce gestos y lo hace con cierto humor, desmitifica la figura del político y no solo eso, que es el primer periodista que cuando cubre una crónica parlamentaria no se queda solo en el hemiciclo, en lo que pasa allí dentro, sino que es como un cámara que se la pone al hombro y sale también a los pasillos, a los otros escenarios del propio edificio del Congreso de los Diputados y escribe sobre cosas que oye fuera del hemiciclo, escribe sobre esos comportamientos y por lo tanto se convierte en un periodista indiscreto. Y hasta tal punto se involucra en política que acaba siendo 5 veces diputado del Partido Conservador. En la literatura española, la generación de 1898 representa un renacimiento. Un renaixement és senzillament la fecundació del pensament nacional pel pensament estranger. Els tres érem Ramiro de Maeztu, Pío Baroja i jo. Ens dèiem los tres. Així figurem en articles periodístics. Tots tres érem el nucli del grup literari que es disposava a iniciar una acció social. Azorín fue el que consagró la denominación Generación del 98 en varios artículos periodísticos del año 1913, pero esa idea de una generación venía de atrás. Una generación no es una especie de campo de concentración en donde haya que meter a los escritores de buen grado o por la fuerza. No, una generación es sobre todo el resultado de un fenómeno que se produce en la sociedad y que todos podemos comprobar. Las personas nacidas en torno a unos mismos años experimentan la realidad de la existencia individual y colectiva desde unos parámetros muy similares. Y por otra parte, los escritores se reúnen entre ellos en su época de iniciación, publican revistas, se relacionan a través de tertulias, lanzan manifiestos, organizan actos, pelean entre ellos, se reseñan los unos a los otros. Todos esos factores ayudan a configurar la cohesión de un cierto grupo que en el caso del grupo español al que nos estamos refiriendo, además, tomó la denominación del año 98, el año de la pérdida de las últimas colonias españolas. Galicia era lluny. Valle Inclán i Camilo Bargiela en servien d'enllaç espiritual amb Galícia. El viatge era llavors interminable. A l'altra banda del món, en els confins de la terra habitada, hi havia la somiejadora i boirosa Galícia. Pardo Bazán tenia una excel·lència sense la qual no es pot ser artista. La curiositat. Azorín fue miembro de la Real Academia Gallega y además mantuvo una buena relación con doña Emilia Pardo Bazán, la fundadora, por así decirlo. Doña Emilia era la presidenta de la sección literaria del Ateneo de Madrid y Emilia Pardo Bazán trabajó mucho a favor de los jóvenes autores, contratándolos y animándolos a seguir. Azorín fue el gran propagandista de Rosalía Castro. Es decir, fuera de Galicia era una persona escasamente conocida. Y fue Azorín el que defendió y subrayó la enorme importancia de aquella autora. A Rosalía,
la menyspreada, li agradava jo més en la seva llengua nadiua que en el volum castellà, en les orilles del Sar. En la seva llengua vernacla, Rosalia s'esplaia i lliura tota ella, amb fluidesa i graciositat. Rosalia amava ansiosament el mar. En el mar hi veia un reflex del seu esperit solitari i en perpètua inquietud. El color atrau els escriptors del 1898. Aquests escriptors viuen en un ambient de pintura. En el grup hi figura Pablo Ruiz Picasso. El Greco ha estat revelat al públic d'Espanya per aquest grup. Esguardar el panorama abrusat i enterc de la vila de Toledo és veure i comprendre els retorçats i angoixats personatges del Greco. Aquest Greco diví em fa plorar d'admiració i d'angoixa. Els seus personatges allargats, retorçats, violents, penosos, de tints negrosos, blavencs violents, violents vermells, fan la sensació angoixant de la vida febril, tumultuosa, turmentada, tràgica. Toledo és una ciutat ombrívola, deserta, tràgica, que m'atreu i em suggestiona. Isca la plaça de Zocodover i faig un vol per les porxades. No em sent precisament neci, però m'atreu més una toledana comprant massa pa que els llibres del cardenal Sancha. La catedral és fina, fràgil i sensitiva. La danyen els vendavals, les sequeres ardoroses, les pluges, les neus. Les pedres sorrenques van desfent-se a poc a poc. Encuentra Azorín en Castilla justamente la expresión de esa identidad, general, no del castellano, sino de esa identidad de España. De todas maneras, Castilla queda sublimada precisamente por ser ese eje. Y hay un momento en el cual Azorín escribe algo que a mí me impresiona cada vez que lo releo, y es que no puede escribir la palabra Castilla sin sentir una profunda emoción. Azorín va destapando como cofres, va abriendo cajas, según va por el paisaje. Unas son olorosas, otras son acústicas, porque oye el canto de los pájaros, el zumbido de las abejas, el rumor del río, porque huele el aroma de las jaras o de las retamas o los olores propios del romero en el campo de esa Castilla. La llum de Segovia és més reverberant i fina que la llum de les altres ciutats espanyoles. La torre de la catedral és quadrada, forta, amb sortints en les cantonades. En el blau del cel, sobre l'amuntegament d'habitatges, resalten el groc de la torre de la catedral i el color cendrós de les sostrades de l'Alcàsser. Ávila és, entre totes les ciutats espanyoles, la més segle XVI.
Les muralles, amb 88 torres, senyeixen el caseriu i formen un àmbit perfectament tancat. Els més vells palaus són del segle XVI. L'ambient és aristocràtic. I hi ha un moment en la vida d'Àvila en què aquesta modalitat culmina en una fórmula viva i esplèndida. Teresa de Jesús. La prosa d'ell és una prosa limpia, precisa, en el que no hay más adjetivos de los absolutamente necesarios. Y es una prosa, además, que juega con el tiempo, de alguna manera. Paraliza el tiempo, uno tiene la impresión de que el mundo que describe Azorín es un mundo por el que no transcurre el tiempo, en el que no hay usura, desgaste, decadencia. Creo que Azorín, gracias a esa prosa y gracias a esa curiosidad por las cosas pequeñas, menudas, por los pueblecitos, por las aldeas, por lo pequeño, lo insignificante, lo marginal, dignificó todo un mundo de cosas, de personas, de lugares que hasta entonces pues no tenían, digamos, ese protagonismo en la literatura. Els núvols ens fan la sensació d'inestabilitat i d'eternitat. Els núvols són, com la mar, sempre variats i sempre els mateixos. Aquests núvols que ara mirem, els van mirar fa 200, 500, 1.000, 3.000 anys, uns altres homes amb les mateixes passions i les mateixes ànsies que nosaltres. Azorín. Excelente escritor. Lo que pasa es que no sabía el castellano. Escribía en catalán. Decía, la puerta es verde, punto. El cielo es azul, punto. Ese señor tiene la nariz grande, punto. Eso no es castellano. El lenguaje castellano es la frase larga que se termina generalmente en cola de pescar. La relación de Azorín con Cataluña es una relación de muchísimos años, puesto que Azorín estuvo trabajando con más de 200 artículos en el diario Barcelona a principios del siglo XX y posteriormente en el diario La Vanguardia desde 1910 a 1918. Azorín piensa en todo momento que la mejor imagen de España en Europa se llama Cataluña y así lo defiende en muchos momentos. Es más, en plena dictadura de Primo de Rivera, en 1924, Azorín, junto a Gregorio Marañón y otros intelectuales, firman un manifiesto en favor de la lengua catalana cuando estaba absolutamente perseguida y los catalanes hacen un manifiesto también elogiando esta defensa que ha venido haciendo Azorín y el resto de intelectuales. Cada vegada admire més Catalunya. La millor imatge d'Espanya a Europa es diu Catalunya. A Barcelona no es llegeix, s'investiga. S'està al corrent de les noves tendències estètiques, de l'evolució filosòfica. Recordem Maragall, els seus ulls pensatius, una mica tristos, i la seua barba curta i desigual. Hi havia en la seua persona una atmosfera de recolliment i de nerviositat sensitiva. Joan Maragall ha estat el poeta més fi i delicat de l'Espanya contemporània. Catalunya. Les teues costes lluminoses atrauen la nostra mirada, la mirada del nostre esperit. Així ens uneixen les idees, els sentiments i els anhels que tots portem en el nostre esperit i pels quals tots sospirem. Es tracta, més que de celebrar una persona, de reiterar i afirmar una tendència. No tornaré a l'acadèmia.
Aquest és un propòsit ferm en mi. Em van escollir acadèmic per unanimitat. Després de diversos fracassos, vaig fer el discurs d'entrada amb veritable afecte. Però hi ha una causa que és un obstacle per a la meua assistència. L'hora de les juntes, o sessions. Les 8. En aquesta hora faig el darrer àpat. I mitja hora després estic ficat entre llençols. I a l'inici de la matinada comença a treballar. Qui ha portat la República? Per qui ha vingut la República? El canvi de règim s'ha produït per un canvi de l'esperit públic, al llarg de 30 anys, gràcies a la lenta labor de la Legió de Treballadors Intel·lectuals. La República l'han feta possible els intel·lectuals. Azorín se exilia por razones puramente psicológicas, ya que no podemos hablar de razones políticas, porque él siente el temor a la represalia de los dos bandos. Por un lado había apoyado a Juan Marc con unos artículos y por otro lado se había declarado republicano y él considera que puede ser represaliado. Por otro lado también el temor a no poder publicar le impele marcharse a huir hacia el exilio. Una altra vegada a París, però aquesta vegada d'una manera penosa. Vaig eixir de Madrid amb Júlia, en un tren nocturn, a l'octubre del 1936. Vaig fer el viatge per València i vaig entrar a França per Cervera. Estic perdut a París. Perdut en tots els conceptes. No sé per on camine, perquè el meu esperit està absent. Em trobe materialment a París, però el meu esperit és a Madrid. Una de las actividades que realiza también Azorín, una actividad humanitaria, es la de agente de canjes. Intenta convertirse en un adalid de la Tercera España. Intenta el intercambio de prisioneros de ambos bandos y Serrano Suñer es quien nos presenta un memorial en el que el propio Azorín habla del encuentro que dirige a Franco y en el que plantea un encuentro entre las tres Españas, ¿no? Entre el bando nacional, el bando republicano y escritores intelectuales españoles que se encuentran en el exilio. Quina serà l'actitud d'un ciutadà fora de la seva pàtria? Quina ha estat l'actitud de l'autor d'aquest llibre a París? Per molt que coneguem el caràcter d'un poble, sempre, en arribar a cert límit, haurem de detenir-nos. No podem passar més endavant. Ens és impossible penetrar en l'entranya del poble en què vivim, fora de la nostra pàtria. París es un libro de memorias de Azorín. Su actualidad radica en que podemos visitar los jardines que visitaba Azorín, los lugares en los que se encontraban las librerías, los museos en los que permanecía tanto tiempo Azorín o las estaciones de metro. En la obra de París vamos a encontrar esa guía sentimental con la que nos vamos a identificar como viajeros, porque cuando consultamos esa guía estamos leyendo una obra literaria y al mismo tiempo estamos paseando por una ciudad como es París. A París hi ha infinites llibreries. Per tot arreu s'hi veuen llibres. Anem recorrent les parades de llibres vells al llarg dels molls del Sena.
La Torre Eiffel és al centre de París i és per tot arreu de París. Com menys hi pensem, més apareix davant nostre. El Louvre és immens. Museu més complet no n'hi ha. I hem fet més de 50 visites. Ens coneixen els guardians. Arribem amb l'apetència de veure quadres, quadres famosos. I al capdavall, la nostra golafreria ens produeix nàusees. El metro és essencial en la vida de París. No puc deixar d'estar-m'hi dues hores, almenys, al metro. Al metro s'hi estudia la vida dels ciutadans. El caminar dels ciutadans. S'infereix pel gest la vida. S'imagina per la vida la novel·la de la vida. El mercat ens ajuda a comprendre una ciutat. El mercat és viver de lingüística i concert de color. Al mercat els ulls es complauen en la visió del color que ens ofereixen els fruits de la terra. A París hi ha intramurs. Dins la ciutat, tres grans cementeris. El de Montparnasse, el de Montmartre i el de Père Lachaise. Cases altes de veïns dominen aquest últim cementeri. Des de dalt es veu constantment l'espectacle de les tombes. A París hi ha jardins grans i jardins petits. Els petits són les nostres glorietes. L'encant de París, tocant a jardins, es troba més aviat a les glorietes que al Luxemburg o al Montseny. Cuando acaba la guerra civil, pues prácticamente él ya tiene una edad, tiene más de 60 años y se esfuerza en volver a España. Y a partir de ahí toma contacto con Serrano Suñer, el cuñadísimo de Franco, y prepara su vuelta a España. Y cuando regresa, pues creo que tiene 66 años y, como todos sabemos, viene con ganas de no tener complicaciones. Y eso es lo que hace que ese Azorín de la parte del franquismo se va mucho a la vena literaria, pero a veces también entra en algún juego del régimen siguiendo desde la prensa algunas consignas o algunas orientaciones. Eso es cuando escribe artículos sobre la División Azul o sobre José Antonio. El 1937 es va radiar per l'estació de la Torre Eiffel la meua obra Angelita. La comèdia va ser interpretada per una companyia denominada La Petite Scène. Els actors van estar molt encertats. Assegut en un costat de la sala, aplaudia ara i adés. He fet teatre sense sensibleries ni filosofies. Gens de decorats, gens de mobiliari. Quatre parets nues, unes cortines i prou. La paraula. La paraula ho és tot en el teatre. Azorín llamó a su teatro superrealista. El superrealismo para Azorín no es ni una escuela, ni un movimiento, ni un estilo, sino el espíritu de una época. El espíritu de una época que necesita una nueva manera de expresión. Y esa nueva manera de expresión lo encuentra en esta forma de teatro experimental. Un teatro que estaría por encima del realismo, que superaría el realismo, para, bueno, llegar a aquellos aspectos de la vida humana que el realismo no llega.
dejando la isla de San Fernando tan sola cuando se va. He vist en 3 anys unes 600 pel·lícules. No són moltes. Algunes, deliberadament o per les circumstàncies, les he vistes 2, 3 o més vegades. Es un enamorado del cine. ¿Ve muchas películas, Azorín? Veo muchas. La última que he visto con gusto es la titulada El culpable inocente. El protagonista es Henry Fonda. Ens trobem en un moment terminal en la història de l'art. Acaba un món. Comença un altre. Tota la literatura que estimem està en via de desaparèixer. El llibre que tenim sobre la taula ja no significa el que significava abans. Azorín és un artista, Azorín és un creador. ¿El por qué? Porque él ha creado un mundo. Ha creado un mundo que muchas veces cuando vamos al de nuestra experiencia pensamos esto es como en los libros de Azorín. No, no, es que Azorín nos hace ver el mundo de esta manera. Ha suscitado en nosotros ya una manera de situarnos ante el mundo que es algo suya, propia y que lo hemos aprendido en él. Cavilar y contar. Eixe es l'ofici del contista. Jo crec que li dec contar al lector, punt per punt, sense omissions, sense defectes, sense lirismes, tot el que faig i veig. Noranta anys són una vida molt llarga. Si no s'oblida el greuge, no s'hi pot fer res. Ni en literatura, ni en política. Oblidar és el més suprem i el més delicat que un home pot fer.